La companyia de Pep Bou ha fet aquest diumenge al Centre Cultural un fascinant viatge per l'univers de les bombolles de sabó i ha exhaurit totes les entrades. La nova proposta es diu Bloop i està interpretada per Eduardo Tellechea i el terrassenc Agustí Sanllehí, un duet còmic expert en diverses peripècies, però sobretot on la bombolla és la principal protagonista. El nou espectacle, fruit de l'experiència de 40 anys de trajectòria, barreja teatre poètic visual amb bombolles, llums i ombres i mil formes. Tot aplegat amb una proposta atrevida amb una accentuada vessant còmica. Pep Bou està reconegut per la crítica com l'alquimista del sabó i la poesia gestual. Altres l'han definit com artista de la ciència i científic de l'art. Va començar la seva carrera artística com a mim. Aviat va fundar les companyies Pa de Sal i la Viu Viu Teatre. No va ser fins al 1982 quan va començar la seva carrera en solitari amb les bombolles de sabó. Primer va crear Bufaplanetes, el qual l'han seguit una desena d'espectacles més que l'han portat per tot el món.